Des d'Esquerra Republicana no entenem el soroll i la polèmica que s'ha generat en la tramitació de la llei de mesures que acompanya els pressupostos de la Generalitat i que va entrar ahir al Parlament. En la tramitació parlamentària, i és una qüestió absoluta i totalment tècnica, la tramitació parlamentària fa i obliga a que aquesta llei de mesures passi per un Consell Econòmic prèviament a l'entrada al Parlament. Este tràmit se va dur a terme i este dictamen se va dur a terme el dia 1 de desembre. La llei que modificava el fons nuclear i en la que s'incorporava este 50% se va aprovar el 15 de desembre, per tant, de manera posterior. Ara, en la tramitació parlamentària, tal com va dir ahir ja el conseller en la seva compareixença, se modificarà aquest punt per a que s'incorpori el 50% en aquesta llei de mesures i que, per tant, s'adapte al nou impost, l'impost que es va tramitar i aprovar del Fons de Transició Nuclear. És evident que la voluntat de treure aquest tema d'esta manera només porta a que se vulgui fer soroll i es vulgui desvirtuar uns pressupostos molt beneficiosos per a les Terres de l'Ebre, un acord molt útil per al nostre territori i que ens permetrà afrontar la crisi que estem vivint, però també continuar transformant les Terres de l'Ebre. Per l'Esquerra Republicana som útils per al país i treballem per a la gent del país i no ens dediquem a fer i generar polèmiques falses i soroll que no serveix més que per crear confusió i no ajuden a la ciutadania.